d'una banda, el fet de poder disposar d'una persona amb molta formació a través de la garantia juvenil, a part del centre d'estudis de la Ribera d'Ebre, és un gran dia, certament, i més, això és la part que posarem més en valor des del centre d'estudis i des de l'arxiu, estem trobant sinergies molt positives i estem articulant projectes de recerca molt sòlids, no? Possibilitat, per una banda, complir els objectius del CENI, que és donar a conèixer a la societat ribarenca des de molts aspectes, per altra banda, doncs, possibilitar que la documentació de l'arxiu s'hi accedeixi i, sobretot, que es doni a conèixer a la ciutadania. I per part meva, doncs, un més, no? Si la voluntat de l'arxiu és donar a conèixer i obrir les portes i fer possible que s'accedeixi a la documentació que custodiem, hi ha encara una documentació on potser això té més sentit, no? I és la documentació de períodes on hem sofert una repressió ferotge, no? Perquè m'ara de fer exemple, no? Crec que aquesta documentació que ha sigut utilitzada per primer a la societat té molt de sentit que li puguem donar una segona utilitat i que serveixi precisament pel contrari, no? Per posar llum i per explicar a la ciutadania doncs, èpoques molt fosques. I per part de simplement això, en primer lloc seguiré la paraula amb el Josep Maria Saez, que és el conseller comarcal de Cultura. Sí. Molt bones tardes a tots i a totes. Gràcies a l'arxiu per convidar-nos a aquesta presentació. De fet, és evident que és un encert, que és un encert que es generi aquest tipus de sinergies, un programa com Garantia Juvenil, que busqui joves perquè tinguin la seva primera oportunitat, joves formats, i que siguem capaços de donar-li l'encaix entre l'arxiu i el centre d'estudis. Precisament quan una comarca com la nostra tenim un centre d'estudis tan potent que ens permet aquestes sinergies, que és una obvietat que tots la coneixem i no ens hem de cansar de posar-la de relleu, perquè aquestes sinergies, a més, ens ajuden sobretot a aquest sentiment de pertinença que hem de tindre també com a comarca. Des d'aquella feina que s'ha fet des dels ajuntaments de recuperar arxius que a vegades estaven en caixes apagats a les golfes i portar-los a l'arxiu per un costat perquè agafin valor, aquesta política de portes obertes i de transparència per a transferir tot allò que estava pagat al públic, figures clau en aquest cas com la feina que ha fet l'Elies, i hem d'agrair i l'hem de felicitar per la feina que ha fet. Aquesta és la feina que avui tenim aquí, no? El resultat d'esta feina, encoratjar totes les institucions que han fet possible això, a continuar fent, perquè els resultats no només són bons per l'arxiu i pel centre d'estudis, sinó que són bons per la comarca, pel territori, ben segur per el país. Gràcies. La més important, hem d'haver
entitats des del Departament de Cultura, que presideix Ferran Badé, que a través de l'Institut Ramon Muntaner gestiona un fons d'ajuts a la recerca i que estan finançats també, cofinançats a través d'una sèrie de beques del Centre d'Estudis, beques que són possibles gràcies als convenis que tenim amb el Consell Comarcal, gràcies als convenis que tenim amb els ajuntaments, també aquí representats de Mora la Nova, de Mora d'Ebre, també de Flix i d'Escola. Doncs bé, aquests projectes que estem donant a terme són, a part del de l'IES Ortega, un és la recerca i museïtzació de l'espai dels forts d'Ordi i Gerbe de Ribarroja, segona fase. Aquest projecte l'impulsen els amics de Ribarroja, la col·laboració del Centre d'Estudis. Com sabeu, l'any passat s'ha fet un primer treball de recerca en el qual se van inventariar els diferents forts de Ginebra i de Ribarroja i ara es vol exposar en valors aquest patrimoni arqueològic. Es vol museïtzar i també que sigui un actiu més de cara al poble. Aquest és un treball també que s'està donant a terme gràcies a les sinergies d'aquestes institucions. Un altre treball que s'està donant a terme des del Centre d'Estudis també té molta relació amb aquest, no? I és el dipòsit de locomotores de vapor de Mora la Nova, una història tècnica, social i humana que impulsen des de l'Associació de la Restauració del Patrimoni Ferroviari de Mora la Nova, també amb la col·laboració del Centre d'Estudis, on està donant a terme un treball molt important de preservació del patrimoni ferroviari, però a més, a través del Museu del Ferrocarril, està donant un important impuls a Mora la Nova i també a la resta de comarca i així la probabilitat que s'ha de fer. Un altre treball que s'està donant a terme en guany és l'aproximació a l'obra periodística de Carmel Viernés d'Escó. Com sabeu, Carmel Viernés va ser corresponsal del Correu Català, del Diari de Tarragona, durant els anys 70 i 80, va fer una gran tasca, el que passa és que tots els seus articles estan dispersos, i des del Centre d'Estudis, doncs ara el que volem és reagrupar tots aquests materials dispers perquè estigui a la base de tothom, d'una manera molt més fàcil. Doncs bé, aquests són tres treballs de l'Eix Ortega, i encara hi ha dos més. Hi ha dos treballs que també han rebut una beca del Centre d'Estudis, això vol dir que han rebut una beca del Consell Comarcal, dels ajuntaments que col·laboren amb el Centre d'Estudis. I aquest és un treball de Jordi Durant, que tenim aquí present, amb el qual està fent una recerca sobre un personatge molt important, també desconegut, un home que va viure a cavall entre el segle XIX i XX, conegut com a Canonge Montagut, Josep Montagut i Roca. Aquest va ser un clergue, però també va ser polític, però va ser un home que venia ja del món del carlisme, que bueno, estava molt vinculat a José Antoni Primo Rivera, va ser falangista, i, bueno, i durant els anys de franquisme pues, va ser com un assol al republicanisme i al catalanisme. No? El dia que el català s'havia de parlar més amb intimitat, que això s'estabilitzava doncs, a la nació, no? De tota manera. Bueno, aquest treball també havia de cobrar la llum. Un altre treball que està becat, que és important, és un altre personatge morenc, més conegut, que és el Turcot, que va ser ministre local, va ser professor d'aquí de Mora, va fer un gran treball també de recerca i també tots aquests articles que va fer estan dispersos. I des del Centre d'Estudis doncs, també estem una mica reagrupant perquè sigui molt més fàcil doncs, la seva consulta. No? I a part de tots aquests sis treballs que hem citat, aviat veuran la llum dos nous treballs que fa temps que s'han dut a terme i veuran la llum en forma de llibre. Un és de Joan Ramon Vinaixa, que és historiador i mestre d'ensenyament, i ha fet un llibre excel·lent que diu Pobles i gent de l'Ebre a la Catalunya del segle XVII. Aquí, pues, bueno, aquest llibre és un treball de fa molts anys i aquí podeu veure pues, una radiografia de la nostra comarca a l'últim quart del segle XVII, parla de demografia, de activitat econòmica, de administració territorial, festes, tradicions, etc. Un treball de veritat que val la pena. I per últim, també veurà la llum la biografia de l'Artur Valero Jumila, també és el resultat de la de l'Artur Valero Jumila, que és un treball també que ha fet Josep Sancho, un treball molt bo, i que serà el colofó una mica a tots aquests anys que hem dedicat a la figura de Blader, no només de Blader, sinó també des de l'arxiu, des de la Riquada, des de l'associació dels Montalegos. Res més i gràcies a les institucions per la seva col·laboració, perquè tota aquesta feina és el vostre ajut.
tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-nos i felicitar Petra Sallarenques pel seu treball, el que presentarà avui. Nosaltres des del Departament de Treball, d'Afers Socials i Famílies, especialment des del Servei d'Educació de Catalunya, estem molt contents d'haver pogut contribuir a generar aquest projecte per mitjà del que s'ha comentat avui aquí, un programa de la garantia juvenil, que es diu Joves per les Joves en Pràctiques. No sé si coneixen la garantia juvenil, però la majoria de programes de garantia juvenil, bé, tots els programes de garantia juvenil estan adreçats a joves d'entre 16 i 19 anys, tots ells desocupats. La majoria d'aquests programes, ho comentàvem abans d'entrar, s'adrecen a joves desocupats sense formació, amb una formació molt baixa. I l'especificitat, la particularitat de Joves en Pràctiques, i penso també que el seu èxit, és que s'adreça a joves que, tot i estar desocupats, estan, com aquí l'hem dit l'Eloi, molt formats, no? Però que tot i aquesta formació els costa de trobar feina. No? El que els permet aquest programa, pensem, és tindre la seva primera o de les seves primeres experiències professionals, començar a desenvolupar totes aquestes aptituds professionals, omplir aquella part del currículum que tant costa d'omplir, que són les primeres línies de l'experiència professional i que a més, com ho comentàvem a l'entrada, els permet començar a treballar fent-ho des de la seva especialitat, en aquest cas com a historiador i com a especialista en la Guerra Civil Espanyola i en el franquisme aquí a la Ribera d'Ebre. No? Per tant, contents de col·laborar o de participar i de proporcionar aquesta primera experiència a nois com Elies, ho hem fet a través de l'any 2017, calculàvem avui, 39 programes s'han atorgat de Joves en Pràctiques, 10 dels quals han estat a Ribera, han permès ocupar 14 joves, i com que veiem que és un programa que de seguida ha arribat al territori, que necessiten aquests joves en aquestes característiques, estem interessats en continuar treballant, en poder donar feina als nostres joves, donar-los la feina in situ, no?, a les nostres comarques, i també que ho puguem fer des d'un àmbit, també des d'uns temes també que a nivell territorial també ens interessen. Res més, moltes gràcies i agraeixo per regalar el treball i la tasca. Deia que alguns dels temes que es tracten, que s'estudien
que s'analitzen, que els hem vist moltes vegades. Sí, però resulta que aquests temes passa que com que afecten a persones que van ser víctimes de situacions no desitjades que tots coneixem, i com que van ser moltíssimes persones, l'estudi i el treball no s'acaba mai, per desgràcia. Per tant, si els estudiosos i si els joves estudiants són capaços i tenen aquest punt de valentia d'iniciar aquestes tasques, enhorabona i felicitat. I que sigui també una feina fructífera durant molts anys. Moltes gràcies. Dels pobles que destaquen més són fills, però avui en dia igual.
I què em vas aconsellar? És a dir, a tot arreu és quasi el mateix. Vull dir, quan ha intentat el tema de la repressió, els que són els principals membres del comitè, que són molts des de dalt, que estan per dalt, molts cops també són els dirigents dels sindicats ajudant, això ja no passa ni per conseller, són directament fusellats. No passa perquè ho dic, he tingut tots els noms i diuen conseller de guerra, sumaríssim, ja no et fica res directament, quan els van agafar els van a fusellar directament. I si això no cal per a tots els pobles. La Palma d'Ebre potser sí que és un poble més destacat, o també els d'Escó, perquè van ser els seus pobles dels fets d'Escó, i la Palma d'Ebre també, que són els defits i la roja, potser que la repressió sí que van ser una mica més sanguinaris, però en general seria el mateix per tot els pobles. Potser Miravet, Pinyebre, García, poblets més tranquils, les que donen més pobles bastant més que ara, la veritat, però destacar la Palma, I no et sembla que, bueno, un dubte, que la repressió franquista també t'havia donat una mica a la repressió republicana del 36, no? Això és causa-efecte? Això és el que s'ha acostumat a dir, no? A vegades hem d'intentar justificar, com la justificació, no? Que el grau o la duresa repressiva del franquisme ve donada per la duresa o pel grau certa similitud, no? Hi va haver un bonet social, hi va haver l'organització, una societat obrera molt potent que vam implantar cada, fins i tot abans del franquisme a les dretes, no? Hi va haver una polarització entre grups gairebé d'extrema esquerra i d'extrema dreta, i després això desenvolupava una representació. És així o...? Clar, penso que... Bé, les institucions aquí, no? Sí que entenc que la repressió franquista vingui donada per la repressió republicana a l'establiment, però si no són una cosa general, la repressió franquista va ser retroactiva, perquè no ve a partir de l'any 36, ja va a partir de l'any 34, que és quan es tretes entrenes de la Guerra de la República. A partir dels fets d'octubre del 34 és quan apliquen la repressió, que surt a tots els pobles igual. Clar, si tu, pel que van fer els republicans, els que van matar la gent de dretes, franquistes, tradicionalistes, de dretes, som atent, a tota la gent catòlica, vull dir, m'he trobat de tot, ho entendria, però apliques abans, dos anys abans, i comença la guerra civil, la repressió. És a dir, hi ha molta gent que dins la guerra civil no és més igual al món de la república, però que l'està filiant al cementer, al fall, o simpatia amb les esquerres, van ser deportats, o com a tindre que fugir. I la durada. La durada. I la durada. Els republicans només van fer la repressió durant el primer any, vull dir, el 36, hi ha algun cas del 37, però algun cas també, no recordo qual, no sé si el Nissanet, que van matar dos o tres d'esquerres de la CNT, no, de la UCT, van ser afusellats per gent de la CNT per discrepàncies. Vull dir que van matar gent d'esquerres que vol dir tot. Algú més vol plantejar-li alguna pregunta? Matías? Apareix informació sobre gent que es combaten republicans tancats a la seva organització. Es troba que això és molt important. I gent d'Escó i de Vinyebre que han participat a la carrera de Cuba. I això és com a dir que l'ha sigut. També m'agrada els adjunts de Vicenet en Sur, que es demanen responsabilitats polítiques al poble de la Junquila. Sobretot de Cuba, i moltes que han anat a la divisió de tot el nostre. Algú més vol plantejar alguna qüestió? Jo crec que avui ja hem complert sobradament l'objectiu que teníem, que era que l'Elias ens presentés les línies mestres, els objectius del seu treball. Jo em quedo amb moltes ganes de llegir el complet i de resseguir tota aquesta informació. Simplement agrair-vos a tots la vostra presència, moltes gràcies i sobretot fes ment el que hem anat dient al llarg de la jornada, que penso que és clau. Projectes com aquests els podem tirar endavant des de la situació. Un win-win, en aquest cas,
recerca a la comarca, això fa molt positiu i més quan el que hi ha que contribuïm a posar llum sobre una de les èpoques més fosques del nostre passat. Moltes gràcies. I sobretot la persona que sigui escollida aquest que ho disfruta, perquè és una feina que he disfrutat un nen petit. Quan m'ha l'oportunitat de fer una cosa, però vaig des de petit estudiant, que ho gaudeixen moltíssim. Molt bé, doncs, res.